que avui tenim el goig de rebre a Vicenç Pardal Montesinos i encara que era la primera vegada que ens veiem i ens sentim amics. Passo el micròfon a Carles perquè ens passi una breu història de Vicenç. Hola, bona tarda i gràcies per poder venir a aquesta xerrada on el Vicenç Pardal ens parlarà de moltes coses, del procés i amb la seva clarividència ens ajudarà a tenir una mica més clares les coses. El Vicenç Pardal, ja el coneixeu, és el director de la VilaWeb, és nat al País Valencià, a Bétera, a la comarca del Camp de Túria. Ha estat sempre especialitzat, analista sobretot internacional, corresponsal de guerra a diversos conflictes i és el fundador, diguéssim, el pioner de la premsa digital als Països Catalans fins al Diari Online del Temps, del qual va ser el centenari valencià més important que tenim actualment. Va ser cofundador d'aquest setmanari l'any 1983, ha col·laborat també al Diari de Barcelona, Televisió Espanyola, al Diari Avui, on continua escrivint, l'esportiu també. I doncs la seva trajectòria professional és impressionant, perquè allà on ha anat és perquè hi ha hagut un aconteixement històric a cobrir i les seves cròniques, la veritat, si són una autèntica delícia llegir-les. Acaba de treure també al VilaWeb, el teu blog d'Hipàtia, el quadern de Pequín, el llibret de Pequín, on expliques les teves vivències en aquell xoc cultural que vas viure. Però també ha estat, evidentment, a d'altres esdeveniments històrics que han marcat el devenir del món, del nostre món actual. Des de la caiguda del mur de Berlín, el cop d'estat que es va produir a l'URSS, les independències dels països bàltics, ha estat també la revolta, com dèiem, d'estudiants de Pequín, a la fi de l'apartheid de Sud-àfrica, l'inici de l'autonomia palestina, el conflicte de Kurdistan, la guerra dels Balcans, evidentment, i ha descobert també distintes eleccions als Estats Units. Com dèiem, com a pioner de la premsa digital, quan ningú sabia què era internet, sols, una paraula anglesa sense més, tu vas atrevir-te a un grup de persones a llançar-te en aquesta gran aventura i el VilaWeb és la prova, és el nostre estimat diari digital, capçalera des de fa tants anys. També has col·laborat a Catalunya Ràdio, en el programa d'Internauta, has estat també a les matins de Catalunya Ràdio. I bé, ens has deixat una gran obra monogràfica sobre els conflictes a Europa i al món. A més, és el president de l'European Journalist Center, que té seu a Maastricht, que és una associació de periodistes que treballa per la promoció del periodisme de qualitat, per trencar amb els mites del fake news i alhora també molt interessant en assimilar els nous canvis culturals, tecnològics que viu el món del periodisme que tan importants són en el nostre segle. El recull de llibres d'obra publicada és brutal, però bé, també sobre el procés català també tens unes quantes obres escrites que són molt d'agrair. I com a distincions, us agrada escoltar-les, però hem de dir que es obtenia el Premi Ciutat de Barcelona de Mitjans de Comunicació el 99, el Premi Nacional de Mitjans Digitals el 2000, el Premi Nacional de Periodisme de Catalunya el 2004, el Micalet d'Honor el 2008 i fins i tot ja és valencià de l'any 2015. I, com dic, la seva trajectòria interessantíssima i la trobareu, com sempre, a la VilaWeb, la seva editorial que tants ànims
sempre ens desperta, tantes alegries ens dona en aquests moments de foscor i de llibres, però hem de també recordar el teu valor personal, abans mai ens peripàtia, que és una autèntica d'aquesta religió. Doncs, moltes gràcies per la teva assistència, la teva participació aquí, que de veritat ens commou molt. Com vulguis, gràcies. Bé, bona vesprada a tots. El que està commogut soc jo. Quan em van convidar a participar en la Fira de Cultures Amigues, que és la raó per la qual he vingut a Mèxic, vaig participar dijous, en un debat amb periodistes mexicans i es va plantejar la possibilitat de fer una xerrada amb la comunitat catalana de Mèxic així a l'Ostre Català, en aquest lloc que per 117 anys és un far de la catalanitat d'Amèrica. Jo vaig emocionar-me molt i vaig dir que em faria una il·lusió tremenda, sobretot per poder-los veure a vostès, poder-los saludar. Jo sé que són gent que fa un treball incansable aquí. Alguna vegada algun escrit per correu o m'han arribat notícies des de Mèxic de gent que fa feina aquí i per el que està commogut d'estar a ser l'Ostre Català soc jo. Si me permeten, els diré també dos raons personals. Quan jo vaig començar a interessar-me per el meu país, que és el seu, una de les primeres publicacions que em va obrir els ulls estava fet a Mèxic. Era un llibret molt desconegut perquè no s'ha tornat a reeditar de Joan Fuster, editat a Mèxic, que es deia València en la Integració Nacional de Catalunya. I per mi va ser, en fi, imaginen la veterana del franquisme que de repente un llibre en català des de Mèxic dient res el que deia, no? Perquè per mi Mèxic va ser en aquell moment com un llampec brutal al meu cap i després durant alguns anys vaig seguir tenint llibres que venien fets des de la comunitat que vostès han tingut així durant tants anys. I un altre és més personal. Durant uns anys vaig tindre l'enorme sort, perquè era una sort enorme, de compartir una tertúlia a Catalunya Ràdio amb Tisner. Tisner i jo vivíem al mateix barri, a Sant Antoni, i a més agafàvem un taxi junts i, clar, anar amb Tisner era... En fi, vostès, el que el van conèixer no cal que els expliqui res d'ell, no? Era tot un espectacle impressionant, vaig aprendre una quantitat de coses increïbles d'estar al seu costat i sempre parlava de Mèxic amb una passió i amb un amor que era una cosa que quan vaig tindre l'oportunitat de dir podem compartir una xerrada, doncs jo vaig dir que sí a uns clubs i emocionadíssim d'estar així amb vostès. N'hi ha una cosa que faig cada setmana, que és fer un parell de xerrades. Les faig per aprofitar-me de vostès. Jo soc periodista, aleshores des de farà potser una dotzena d'anys o una mica més, cada setmana faig dues trobades d'aquestes. Si no m'equivoque, la setmana que em toca Parells i Vila de Camps o Vila de Cavalls o Vila de Alba. Vila Pueblo, i ho faig perquè és la manera d'entendre què pensa la gent. Jo sempre faig un tipus de xerrada que és un quart d'hora de donar el moment just ara que està passant i després debatre, obrir un debat i aleshores jo me n'aprofite d'aquest debat. Per exemple, durant molts anys la primera pregunta sempre era i què farà durant Lleida? I va haver un dia que ja ningú preguntava què farà durant Lleida. Aleshores, mentre els periodistes de La Vanguardia seguien pensant-se que durant Lleida era important, doncs també no importava ningú. I per tant, les meves editorials i de llistó ja tenien en compte aquest element, diguem, de coneixement a partir de la gent. Clar, a mi m'agradaria fer una mica això, si els sembla bé a vostès. Jo faig un quart d'hora o 20 minuts
No faré exactament l'últim minut, perquè entenc que aquí a Mèxic és obligatori fer una mica més de perspectiva, obrim el debat i jo l'avió marxa dilluns, vull dir que tenim hores per parlar si vostès volen tantes com vulguin. Jo no pensava que els hem d'explicar, crec que per les característiques especials d'avui és millor no tant l'últim detall, si volen després en parlem, el que està fent la Colau a l'Ajuntament o què passarà amb si el president Torra aconseguirà o no aconseguirà la unitat estratègica, totes aquestes coses d'última hora, si volen, les parlem després, però sí que m'agradaria portar una visió més de conjunt, que és una cosa que m'agrada fer molt, perquè, clar, la gent, i això és normal, jo ho entenc perfectament, té alts i baixos. Hi ha dies que està eufòrica, hi ha dies que està deprimida, i els catalans, doncs, en fi, tenen una certa... No tots els catalans, jo soc valencià, per tant soc català tropical, i m'agrada molt millor tot que els catalans, diguem, del Principat, que solen ser més durs a l'hora d'enfrontar-se a la vida. Però sí que és veritat que hi ha una certa tendència a fer coses, a pensar-se que allà què passarà. Jo quan vaig arribar a Barcelona, una cosa que jo soc molt futboler, una cosa que em fascinava molt era anar al Camp Nou, el Barça anava guanyant 5-0, minut 80, els altres tiraven un córner i tots al meu voltant començaven a dir que patirem, i jo era l'únic que deia, no, home, no, que facin falta, que es fotrem, i seran més divertits, marquen. Jo crec que el conjunt, la mirada de conjunt ens hauria de salvar d'aquest desànim, perquè realment l'altre dia, no recordo on era, però ho vaig dir per primera vegada, em vaig dir molt de dins. Jo estic molt impressionat amb el resultat de les eleccions, amb el triple cicle electoral. I en algun lloc vaig dir el tema i vaig dir, escolteu, jo no he vist enlloc del món, i he vist moltes coses, no he vist enlloc del món res com el que estem fent els catalans. Ens podem equivocar en moltes coses i ens equivoquem en moltes coses. N'hi ha coses que les podríem haver fet millor. Ens armem amb bolics de tant en tant que no són necessaris. Però la potència, la força, la qualitat del que està fent el poble de Catalunya, jo no ho havia vist mai. I m'agradaria explicar el període que jo crec que és el fonamental per arribar a on som. És obvi que sempre n'hi ha hagut independentisme als països catalans i precisament aquesta casa és un testimoni d'això, i aquí al costat mateix tenim l'illa de Cuba on a l'Havana per primera vegada s'articula, o una de les primeres vegades que s'articula de forma seriosa el projecte independentista, on és l'estelada, etc. És evident que és específic, però és evident també que, sobretot a partir del franquisme, havia estat, diguem així, marginal o havia estat minoritari, per ser més exactes. En canvi, ara estem en un salt exponencial. Jo no sé si vostès són conscients, però quan a les eleccions europees per primera vegada es toca el 50% de la població votant independència, això és una cosa absolutament extraordinària. Venim d'un moment, aquests dies em va fer gràcia perquè Puello ha estat escollit, o serà el dissabte que ve, nou alcalde de Lleida per Esquerra Republicana, i jo recordava una foto que tinc amb els 3 diputats independentistes, que Puello, Carol Rovira i Àngel Colom. Ara no es fa sentir l'any, diria que era el 91, si no recordo. Hem passat de 3 a més de 70, i hi ha una velocitat espectacular. I això no passa per exemple. Jo crec que n'hi ha 2 motius. Un és molt senzill de dir i molt difícil d'explicar, que és dignitat. Està bé, hem aguantat prou, tot això que ens estan fent i s'ha acabat el bròquil. Ara, n'hi ha una dada, efectivament, clau, que és la sentència de l'Estatut al 2010, que és una sentència que trenca completament el pacte hipotètic, perquè no hi havia cap pacte escrit, però bé, se suposava que hi havia un pacte entre les forces polítiques espanyoles i catalanes. Allò inicia un període en el qual passen 2 fenòmens
molt importants. Dos canvis molt radicals en la política catalana. Un primer és una decantació que no havia existit prèviament en el que ara diuen l'eix nacional. És a dir, jo recordo molt una manifestació pel problema de les infraestructures, que és la primera manifestació independentista a la qual acudeix encara l'aleshores president Pasqual Maragall, que immediatament després es va conèixer la malaltia que tenia, i és una gran pena perquè probablement Maragall en plenes facultats hauria canviat moltes coses. En aquell moment jo vaig escriure un text que deia per primera vegada n'hi ha un tant, des d'Unió fins a la CUP a un costat i tots els altres a l'altre. Perquè en aquella manifestació era exactament aquella la circumstància. Unió ha desaparegut o s'ha transformat en demòcrates, en fi, la vida de partits polítics és un autèntic afarnaúm, un embolic que és un tobogan constant, però això es manté. I no només es manté, sinó que dissabte que ve segurament tindrem la prova definitiva quan jo crec que el més probable és que Ada Colau acabi sent l'alcaldessa de Barcelona amb el vot del Partit Socialista de Ciudadanos i si cal del PP. Amb la qual cosa tindrem molt clar els dos eixos hauran quedat definitivament clarificats i haurà quedat definitivament clar que és comú, sobretot, era una manera de dispersar forces i d'intentar provocar un cert caos. Eixa va ser una. La segona, que és la més important, va ser l'emergència de la unilateralitat. Jo no sé si vostès recorden la manifestació posterior a la sentència deia som una nació i nosaltres decidim. Tot això del dret a decidir, etc., són eufemismes per no dir un dret d'autodeterminació, per no parlar en definitiva, però la simple formulació del dret a decidir ja era un canvi radical, perquè volia dir que no depenia de pactar o de dialogar o d'acordar amb aquests formats, sinó que nosaltres tiràvem pel dret. I nosaltres decidíem decidir, que és el gran canvi que ens ha portat on som avui. Això va durar molts anys, cert. El pas entre això i la proclamació de la República el 27 d'octubre del 2017 és un pas molt llarg. A mi sempre m'agrada recordar, els que els agrada patir, que la manifestació d'Òmnium de juny del 2010, la manifestació de resposta a l'Estatut, va ser la primera de les del milió que veien aleshores, però després van haver 2 11 de setembre seguits on no anaven ningú a les manifestacions, eren molt poqueta gent a les manifestacions. I no és sinó l'11 de setembre del 2012 quan per primera vegada esclata la reivindicació independentista i per primera vegada entenem que a les manifestacions catalanes no es camina, s'ortens, si no te xafen i si caps allà dins i ja està. Però van haver 2 anys que no va passar res, perquè ara a vegades sembla com si un dia no passa res s'acaba el món. No és així, no és així. Aquests 2 fenòmens van anar generant un moviment popular. Un moviment popular que és la clau. La clau no són els partits polítics. La clau no és el govern. La clau és el moviment popular. I aquest moviment popular es va anar articulant de formes molt diverses. Va ser molt important, que ja venia d'abans, però molt poc, les consultes populars per la independència. Va ser molt important, sobretot perquè els independentistes que estaven a matar en aquell moment entre ells, que era el tripartit i tot allò, van entendre que podien treballar junts i que treballant junts guanyem. I això és un ensenyament que si no fas en la vida pràctica no pots, no apareix per osmosis. I va anar creixent aquesta idea de que no n'hi ha solució dins d'Espanya, de que l'abast del problema és tan greu en qualsevol aspecte, des de les infraestructures, a l'escola econòmic, als problemes que això genera, a l'abús cultural, al supremacisme ideològic, és tan gran que no és raonable ja intentar reformar Espanya, ni intentar pactar amb Espanya, ni res d'això. Això ens va portar fins al 1 d'octubre. Ara faig un salt molt ràpid, però després ja tornarem enrere, si vostès volen. Ens va portar fins al 1 d'octubre.
El significat poderós del 1 d'octubre i del 27 d'octubre, i evidentment del 3 i del 10, de tot el que va passar aquells dies, que si volen després també podem entrar molt a fons en això, el significat potent de tot això és que és la decisió, aquella voler decidir, es fa un referèndum d'autodeterminació, es fa el gest de desobediència pacífica més gran en la història d'Europa des de la Segona Guerra Mundial, es proclama la independència. A partir d'ahir ve tot un altre període, ja en parlarem, però la independència es proclama i fixen-se que aquests dies el Tribunal Suprem Espanyol, que està jutjant una part del govern, ho diu claríssim. Hi ha una frase que ha passat molt desapercebuda i que a mi em sembla molt significativa, diu: «Oh, tant com la independència es va proclamar», diu, «imaginen-se què hauria passat si aquella nit un estat hagués reconegut la república». Efectivament. El govern va optar per fer-ho d'una altra manera, però la realitat va ser la que era. Per mi l'important de lo que va passar al 2017 és sobretot que va trencar Espanya. Espanya estava molt còmoda entre el 2010 i el 2017, dient que no a tot. El govern espanyol l'únic que feia era dir que no a tot. No a tot. No n'hi havia res que negociar, no n'hi havia res que parlar. Estava en un territori d'una gran comoditat per ell, que consistia que els jutges, els no sé què, els no sé quantos, anaren diluint el procés polític a base de fer-lo impossible. El 2017, el referèndum del 1 d'octubre i la proclamació de independència sacseja el taulell. És una patada a la roda. A partir d'aquest moment Espanya ja no pot fer el que feia i s'ha de descarar. I és hora d'entrar tard. Fins a aquest moment Espanya podria dir que això és un problema, bueno, que són uns no sé què. A partir del 1 d'octubre Espanya ha de respondre amb la violència, amb l'agressió, trencant la democràcia, destruint, desinstitucionalitzant l'Estat. El règim queda obert a la vista de tothom i aquest és el gran element que constitueix els fets d'octubre. Això és important. Que mou el tauler i fa impossible que Espanya continuï per la seva via de laminar el procés a base de no tacar-se les mans, però fer-ho impossible i dir que no. Clar, què passa? Que ningú s'esperava el que va passar. Tampoc ningú esperava la reacció del govern, ningú esperava l'exili, ningú esperava la presó. Entrarem en debat, si volen, sobre tot això, però si ho miren un any i mig després, i és el que m'agradaria remarcar i amb això obrir pas al debat, si ho miren un any i mig després, és obvi que n'hi ha molt de dolor, és obvi. Anem amb el llaç groc, jo n'hi ha moltes nits que em vaig a dormir pensant en els presos, especialment en alguns als que només una amistat molts anys. Jo recordo, jo vaig arribar a Brussel·les molt aviat quan hi havia l'exili i veure les condicions materials de clandestinitat en la qual estaven vivint els consellers feia molta impressió. Ara puc parlar amb la consellera Ponsatí, amb el president Puigdemont, a vegades, en viatges i tal, i veure l'esforç tremend que estem fent, la seva força permanent és molt colpidor. Evidentment, els partits polítics han reaccionat fatal. Tenim el caos és absolut, no n'hi ha manera d'ordenar això, però jo sempre dic una cosa. El que diré ara no passarà, però si demà Carles Puigdemont i Oriol Junqueras firmen una carta d'aliança de s'ha de fer això, demà passat ho fa tot el país. És així de simple. I per tant, la dificultat que ara vegem en la política se soluciona molt fàcil. No passarà així, però trobarem la manera de que una cosa o l'altra acabi. Això per un costat. Ara, miren l'altra banda. Què ha passat en un any i mig? En un any i mig, l'independentisme i Catalunya s'han endurit. I la mateixa Catalunya que el 2017 va veure les orelles del llop, va veure la violència que anava a descarregar-se
sobre el nostre país i va pensar ho farem d'una altra manera perquè no podem assumir això, cada vegada és un país més dur, cada vegada és un país més envilit. La repressió que està invocant sobre nosaltres és brutal. I un any i mig després ho hem guanyat tot. Espanya no ha guanyat res. No van trobar les urnes, ni una. No és que no van trobar les urnes, ni una. És que ja sabem, perquè s'han ensenyat, que hi ha un segon joc d'urnes, 10.000 urnes, guardades per votar demà si ens dona la gana. I pel que diuen, hi ha un tercer joc d'urnes. I no n'han trobat. 30.000 urnes, ni una. Van dir que no hi hauria referèndum. Van fer un cop d'estat destruint la pròpia legalitat constitucional espanyola i van haver de convocar unes eleccions fraudulentes, les del 21 i les van guanyar tranquil·lament. I tots els processos electorals que han vingut després els hem guanyat tranquil·lament. I s'han dedicat a dir que no sou el 50% i ens hem plantat el 50%. I seguim augmentant. En quin país l'independent, en quin país un moviment social rep un atac de la duresa del que estem rebent nosaltres, no només de la duresa judicial, policial, repressiva, sinó les mentides constants que, per exemple, la premsa més tradicional, diguem així, aboca constantment sobre el moviment independentista. El diumenge passat, si no recordo malament, el diumenge passat, un article d'anàlisi de la Vanguardia sobre les eleccions europees a Catalunya on la paraula Puigdemont no apareixia. És miraculós com pots escriure un article sobre les eleccions europees i no posar el nom del guanyador, no? Les mentides constants, en fi, això que estem pescant. El règim aclamant a una persona com Ada Colau com últim fet, és a dir, per a que el règim s'aclame a Ada Colau, que mal han d'estar. Perquè Ada Colau no és d'ells. Que mal han d'estar perquè diguen, mare de Déu, m'agafi això perquè ja no me queda res més a l'agafar. Recordeu que fa un any i mig, Manuel Valls va ser l'alcalde de Barcelona segons totes les enquestes. Ciutadans anava a rebentar-ho tot i ha caigut i és un partit pràcticament inexistent. Es van inventar la imbecilitat aquella de Tabàrnia i no parla ningú, perquè evidentment això ja ha desaparegut del mapa. És a dir, nosaltres tenim moltes raons per queixar-nos, és veritat. Podem queixar-nos sobretot dels nostres polítics. També són els polítics que han jugat la seva vida per nosaltres. Ojo, i puc queixar-me molt d'aquest o d'aquell, però està en presó o està en exili. Per tant, és el meu pres o el meu exiliat, tinc la sigla que tinc al darrere. Podem queixar, però així tot és obvi que no ho estan fent bé, no? Però no tenim dret a no veure l'altra part. No és correcte no veure el que està fent Catalunya. No és correcte no veure com aquest país ha resistit d'una manera increïble, ha construït en menys d'una dècada, perquè el 2010 encara no ha arribat al 2020, en menys d'una dècada ho ha trasbalsat tot, ho ha canviat tot, ha canviat el propi país per a bé i ara té que trobar la manera de rematar la feina que ja va posar sobre la taula el 2017. Només per acabar, el de rematar, el de canviar el país és molt important. Dues coses, només. Primera, nosaltres teníem un problema de corrupció, com a Mèxic, per cert. No és ho apuntant, però teníem un problema de corrupció, evident. Hi havia una part del moviment independentista, o nacionalista, sobretot al voltant de Convergència i Unió, de l'antiga Convergència i Unió, on hi ha problemes de corrupció. Avui no n'hi ha cap. No n'hi ha cap independentista que se li pugui ocórrer ser corrupte. No només això. Els ex-independentistes, com els d'Unió, que segueixen sent corruptes, s'han passat al Partit Socialista i estan amb el Partit Socialista Obrer Espanyol. O segona, i aquesta segona per mi és un autèntic miracle. Hem expulsat la màfia de Catalunya, hem tirat la caixa i hem tirat els guardes de la llei i no passa res. Si algú de vostès els hagués dit fa 5 anys és que la caixa abandonarà Catalunya, ens hauria semblat que s'acabava el món. Doncs no s'ha acabat el món.
i ara podem construir el nostre futur amb molta més llibertat, perquè precisament aquells que eren una màfia organitzada per xuclar el país tant com podia i més, doncs se'n van anar. Se'n van anar i el país ha seguit tirant endavant i s'ha seguit organitzant i ha seguit. Però no hi ha més del que m'allargaré la setmana que ve les dues xerrades, però si us sembla bé obrim el debat.